Anem a veure un nou tipus de pregunta, que són les preguntes numèriques. Les preguntes numèriques, la seva resposta és un número. Anirem, com sempre, a banc de preguntes, crear una nova pregunta, i aquí triarem una pregunta numèrica. Aquí hem de triar una categoria, si la volem posar, i preguntarem què és una polzada. Quina mesura és una polzada? Deixa donar. D'acord, aquí anem a veure la resposta, 2,54 mil·límetres, posarem un marge d'error de 0,06 i una puntuació del 100%. Podríem posar altres valors en funció de que aquí volguéssim ajustar més o menys, però ho deixem així. Direm com tractem les unitats, perquè al ser una mesura d'un valor vol dir que cal introduir la unitat i es qualificarà. Podríem fer que no, però el normal és que sí. Triem entre com ho volem, una caixa d'entrada de text i l'han d'entrar ells manualment, però aquí dona normalment errors. La selecció d'opció múltiple o un menú desplegable. Opció múltiple, que és la més fàcil. Posició de les unitats a la dreta. Les unitats que nosaltres posarem, la bàsica són els centímetres, que és la que hem posat, i com volem posar més unitats, afegirem espais per unitats. Això al principi hem de tornar a baixar, però es manté totes les dades. Per exemple, en mil·límetres, el factor multiplicador seria 10, hem de multiplicar-ho per 10 per passar-ho a mil·límetres. Si posem metres, ho hem de multiplicar per 0,01, que és el mateix que dividir per 100, i la resta ho deixaríem igual, tant els intents múltiples que els penalitza com les etiquetes que fins ara no n'hem posat. Desem els canvis i continua editant. Més ben dit, desem els canvis. Ja hem editat totes les coses. Anem a veure com queda aquesta pregunta, la tenim aquí, la podem previsualitzar i aquí podem posar les respostes. Si posem 2,5 i marquem centímetres, l'enviem i l'acabem, ens diu que és correcte. Si podem començar i li posem 2 mil·límetres, l'envia i serà incorrecte. Fins aquí la pregunta numèrica.